La ciència d'en Wavy. Sensors remots passius. Temperatura de la superfície i de l'atmosfera. Intensitat de les precipitacions, mapes de vent i cobertura de núvols, mapes d'humitat i salinitat. Els sensors remots passius mesuren aquestes informacions, ajudant-nos a estudiar millor el nostre planeta i prevenir desastres naturals. Els sensors remots passius detecten l'energia electromagnètica emesa per tots els cossos, com ara l'energia infraroja tèrmica, l'escalfor de la Terra, i la llum del sol reflectida per la Terra i els oceans, una energia que no es pot mesurar de nit. Los 0 grado Kelvin. Tots els cossos a una temperatura superior a 0 Kelvin, la temperatura més freda possible, emeten energia electromagnètica. Els sensors remots passius, o radiòmetres, mesuren aquesta energia, tant si es tracta de freqüències de microones com d'infrarrojos o llum visible. Els sensors remots passius detecten l'energia electromagnètica emesa de forma natural, com ara l'infraroja o la llum solar, però també poden mesurar senyals creats amb altres finalitats. Aquestes es diuen senyals d'oportunitat. Alguns exemples són els sistemes de navegació global per satèl·lit, com el GPS americà, el GLONASS rus, l'europeu Galileu i el xinès Beidou. Aquests senyals es reflecteixen a la Terra, com la llum del sol, i es mesuren mitjançant sensors remots passius. És el que s'anomena reflectometria GNSS. També podem mesurar la reflexió d'aquests senyals per l'atmosfera, com la llum quan travessa un prisma, o durant la sortida o la posta de sol. Són les que s'anomenen radioocultacions GNSS. La diferència entre aquests senyals i els reflectits ens proporciona informació important sobre els diferents objectes del nostre planeta. Fem un experiment per entendre millor com funciona un sensor passiu. Sintonitzeu la ràdio a una freqüència sense cap emissora transmetent i sentireu soroll. Aquest soroll té dos components: el soroll que rep l'antena del voltant i el soroll generat per la pròpia ràdio. Ara desconnecteu l'antena de la ràdio i només escoltareu el segon tipus de soroll. Per tant, un radiòmetre passiu de microones necessita poder separar aquests dos tipus de soroll i només mesura el que rep l'antena.